El sindicat CGT, juntament amb el sindicat de professors de secundària, ha convocat per aquest divendres i el vinent una vaga ensenyament. Per parlar d'aquesta i d'altres qüestions, avui ens acompanya als estudis Marta Minguella. Ella és la delegada de la CGT Ensenyament a les comarques de Tarragona. Benvinguda, moltes gràcies. Moltes gràcies. En primer lloc, quins són els motius pels quals convoqueu aquesta vaga? Doncs mira, les demandes d'aquesta vaga són unes demandes de mínims i que ja tenen un recorregut històric. És a dir, el departament des del 2010 està retallant l'educació pública fins a deixar-la molt aprimada i això té unes conseqüències nefastes. Perquè es pugui entendre amb números, des del 2010 fins al 2020 el departament, l'educació pública ha absorbit 76.000 alumnes i només hi ha hagut un augment pressupostari de 300 milions d'euros. Aquests 300 milions d'euros han estat en l'últim pressupost, és a dir, durant els anys anteriors no hi havia hagut augment pressupostari. La disminució ha estat d'un 24% per alumne de la pública, d'inversió. Aleshores, això, evidentment, s'ha anat traduint en una absorció de feina per part del professorat, dels centres, etcètera, etcètera, i també en una decadència dels espais físics, en major o menor mesura. Aleshores, clar, amb l'esclat del Covid, això s'agreja molt més, perquè s'ha d'atendre moltes més necessitats. Aleshores, nosaltres en aquesta vaga volem focalitzar a tot això i sobretot a una demanda d'una disminució de ràtios, que això respon a un tema pedagògic, però també de salut en el moment actual. Després també a una demanda d'EPIs, que també és un tema de riscos laborals, i a una demanda de més professorat. De fet, en el nostre preavís de vaga hi ha 11 punts, però que de fet tots deriven d'aquestes tres línies principals. I qui està convocada amb aquesta vaga? Quines accions també duran a terme aquest divendres i el següent? Doncs està convocat tot el professorat de... No, perdó, professorat, tot el personal de l'educació pública, des de Bressol fins a universitat. CGT també ha convocat a universitat. Tot el personal, perquè no només parlem de professorat i de mestres, estem parlant de moltes persones vinculades amb l'atenció educativa, tècniques especialistes d'educació infantil, integrador social, educadors, etcètera, etcètera, no puc ara anomenar-ho tot. I nosaltres volem fer un crit d'alerta en aquesta vaga i també fer-la presencial, que aquestes demandes i aquests reclams siguin uns reclams presencials, i per això el divendres, aquest divendres dia 9, convoquem una concentració a les 12 del migdia davant dels Serveis Territorials d'Educació de Tarragona, al carrer Sant Francesc. Creuen que els faran cas amb aquesta vaga des del departament, que els escoltaran? El departament fa temps que no ens fa cas. També ja pensem que ara s'estan passant les línies vermelles i per això la responsabilitat de convocar aquesta vaga. Fa temps que desprecia tant els sindicats com la resta de treballadores. Els desprecia perquè es nega a traspassar-nos informació, tant pel que fa a les dades numèriques de número de professorat, d'exigències que fem, com per les de salut laboral. O sigui, dintre de la Junta de Personal Docent hi ha també el Comitè de Salut Laboral. I és una obligació per part del departament passar aquestes dades, perquè nosaltres també hem estat escollits per unes eleccions i el professorat ens ha escollit, el personal educatiu ens ha escollit. Per tant, la nostra obligació és protegir i defensar els drets, i sistemàticament ens nega. Esperem que hi hagi la suficient mobilització perquè ara això s'aturi i no pugui continuar visquent i traslladant falsedats com fins ara. Fa cosa d'un mes que va començar aquest nou curs, un curs totalment atípic, en el qual diferents administracions van anunciar que les ràtios baixarien. Amb què s'estan trobant a les aules? Bueno, les aules, la realitat de les aules difereix molt de les emissions i dels missatges que s'emeten en rodes de premsa per part del Departament d'Ensenyament. I nosaltres, que estem tocant aula, doncs veiem la realitat. I hi ha una realitat a Tarragona, és un exemple claríssim. A l'Institut Martí Franquès hi ha fins a 37 alumnes per aula, que de fet la setmana passada hi va haver una queixa per part del mateix professorat. Per tant, les aules són de 25, 30, 35 alumnes, sobretot, evidentment, en els espais, o sigui, que no són els espais rurals disminueix, però en els urbans no.
D'altra banda, aquí a Reus, a la ciutat, hi ha actualment més de 500 alumnes i professors que es troben confinats a causa d'algun positiu que hagi sortit dins d'aquests grups. Consideren que els protocols Covid estan funcionant? A veure, des dels centres, jo sempre defensaré la tasca que s'està fent des dels centres, perquè els centres, evidentment, volen protegir el seu alumnat. Però la realitat, hi posen tot l'esforç, però falten recursos perquè funcionin. I nosaltres tenim constància que a Reus, a la ciutat de Reus, hi ha hagut casos positius en grups que no s'han confinat. Per tant, no funcionen, però no depèn de la decisió del centre que es confini o no. I ja per acabar, com veuen que aquests protocols estan influint a la pedagogia? Aquest és un tema cabdal i per nosaltres ens preocupa molt. I això també està relacionat amb una retallada, la retallada en formació. En aquests moments se generen moltes necessitats pedagògiques que el professorat i mestres i professorats han de donar resposta. Per això es necessita formació. Però és que hi ha moltes situacions a l'aula que impedeixen en aquests moments, com per exemple una d'elles és les ràtios. Quan un professor o professora està amb la mascareta no es pot apropar a l'alumne, evidentment, emocionalment no se li dona la resposta i si no hi ha emocionalment resposta, doncs la pedagogia necessària per ensenyar òptimament també disminueix. Marta Minguell, delegada d'Ensenyament a la CGT a les comarques de Tarragona, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Gràcies a vosaltres.